El meu nom és Bernat Feliu Amengual. Mon pare va construir la primera casa de Magaluf nadament l'any 1930. Jo vaig néixer el 37, per tant, pràcticament des que tenia un any, dos, tres, els estius els passàvem a Magaluf, el mes de juliol i el mes d'agost. Hi havia 6 cases a tot el Magaluf, hi havia cap hotel, la platja estava plena de carns i de brutó i d'àlgues i l'havien de fer per nedar, per poder entrar. Era una cosa verge amb els avantatges i els inconvenients. No hi havia pràcticament ningú turista. Jo, possiblement, que m'agradava el negoci, vam muntar un petit bar damunt la platja i venien molt pocs turistes i damunt, mon pare, que era molt religiós, m'ho va fer posar un lletrero que posava biquini no here. És a dir, que si venia qualque turista amb biquini, hi havia un guàrdia que apallaven els veïnats, perquè la moralitat a la platja era fruit d'aquella època i si pocs turistes que venien, si venien en biquini, s'havia de tornar a casa seva perquè el guàrdia l'obligava. Anaven a l'altra platja perquè la nostra estava prohibit. Allà va començar amb un hotel que per la part de la dreta mirant a la platja i llavors va venir l'hotel Atlàntic, el primer de tots, i l'hotel Atlàntic va ser pràcticament el primer hotel. Llavors, a poc, xalets han anat caient i han fet restaurants, han fet coses, però hi ha hagut 3 xalets que han estat un valents, que els hem aguantat, que és de mon pare. A la platja, per supuesto, molt canviada, perquè l'ampliaren, i ara hi ha màquines, hi ha de tot. Hi ha 3 xalets que actualment encara se mantenen com quan se van construir al principi del 40. No hi havia electricitat i això obligava que per pujar l'aigua teníem un ajup, hi havia una bomba i ens havien de tornar els germans a anar donant voltes a la bomba perquè pujats l'aigua. I després mon pare tenia un llum de carburo, posava el carburo dins la paretet i així teníem llum perquè si no, en la nit no teníem més que espelmes o llum de carburo a l'hora de sopar. Això era el somni de joventut, on tinc records més meravellosos que pugui tenir una persona ja major i tant és així que guardo unes fotos que quan els veus te donen nostàlgia, però un record preciós d'una època que ja evidentment no tornarà.